El nostre equip es diu Club Científic i nosaltres ens diem Laura, Biel, Martí i jo, l'Aitor. El nostre nanorobot es diu Prou Punxades i fa que les persones diabètiques no s'hagin de punxar cada 2 per 3. Hem triat aquest tema perquè a classe tenim un company que és diabètic i sovint li pugen i li baixen els nivells de glucosa en sac. Quan li puja el sucre, l'hem d'acompanyar a córrer per l'escola o s'ha de punxar insulina i quan li baixa el sucre ha de menjar o s'ha de punxar glucagó. Vam pensar que amb algun nanorobot que l'ajudés a regular els nivells d'insulina no tindria tantes baixades i pujades de sucre. El Prou Punxades és esfèric i dins d'insulina, que són les boletes verdes per fer collarets. Les punxes són puntes de pipeta que representen la punxa per on s'injectarà la insulina a la cèl·lula del pàncreas. Les puntes de maquineta representen les molècules que s'enganxaran a la cèl·lula del pàncreas. Hem pensat de posar molts nanorobots en una pastilla que a tota la passa s'hi viatjarà fins al pàncreas. Un cop allà, els nanorobots injectarien la insulina. Després de fer el nostre nanorobot, ens van quedar molts dubtes. Cada quan s'ha de prendre la pastilla? Com podem assegurar que el nanorobot arribi al pàncreas? Com podem saber quanta insulina s'ha d'injectar? Ens caldria un sensor. Això ens va fer pensar que podríem dissenyar un rellotge sensor de glucosa que injectés la insulina segons els nivells de glucosa en suor. El rellotge et pita i et diu si estàs alt o baix, amb una careta verda o vermella, com podeu veure al model. Si estàs alt, el rellotge et punxa insulina i si estàs baix, et surt a la pantalla que has de menjar o beure alguna cosa que tingui sucre.